L'expresident del govern espanyol, Felipe González, ha estat un dels tres guardonats en la desena edició dels premis de la Fundació Internacional Olof Palme, en reconeixement als valors de la pau, el diàleg, la defensa dels drets humans i la democràcia. Quan Palme nació, ja la socialdemocràcia era partido de poder en Suècia. Aprendí d'ell, i aprendí d'ell, més que grans discursos, percepcions de la realitat, Cómo se s'enfocaven los problema o què significava la neutralitat activa. També han estat premiats l'expresident de la Comissió Europea, Jacques Delors, que no ha pogut ser present en aquest acte al Saló de Cent per problemes de salut. Barcelona és una ciutat que sempre també s'ha se sentit europea. Esta és es la veritat. Creído sempre en el projecte d'una Europa unida. Una Europa unida que respeta i protege la diversitat de los pueblos que la componen. I també ha rebut al guardó l'activista i defensora dels drets humans i Premi Nobel de la Pau al 1997, la nord-americana Judy Williams. La Fundació Olof Palme, que propugna els valors humans, es va crear a fa 25 anys, a de la figura del líder del Partit Socialdemòcrata suec, assassinat el 1986.